Hi ha gent que té molta facilitat i altra gent que en té menys, però nosaltres tenim experiències que s'aprèn molt ràpidament la llengua, i com més propera és la llengua, menys problemes hi ha. Potser es noten els accents, eh? Però és igual. També se'ns noten els de Lleida. Clar, exacte, eh? També se'ns noten nosaltres quan anem fora i ens diuen tots a Lleida, doncs això està bé. Per tant, és possible que en la fonètica doncs se'ls noti més l'origen castellano parlant, però bé, no hi ha dificultats. En tot cas, hi ha persones que aprenem de diferents maneres i amb diferents ritmes. Samba, a tu et pregunten als teus amics que on aprens català o que bé que ho parles, que cada dia se't veu una mica més... Sí, com jo fa molt temps sempre he vist en lloc diferent, i llavors jo sé una mica de base, de mica de tot. Per exemple, de cada lloc, per mi, veig que el que nosaltres tenim com el base és el que tenim ara, per exemple, la llengua i cultura. Estic fent tot el que jo puc, a veure si meu company com emigrants, el que sigui és Sud-Amèrica o Romana o Àrab o Àfrica, que respecti el base d'aquí. El base d'aquí és que nosaltres tenim que respectar i parlar la llengua, i m'agrada molt que en lloc, per exemple, en bar, com si jugant no, Barça, Real Madrid, no? És un dia molt important d'Espanya. M'agrada molt que nosaltres gaudíssim amb la llengua d'aquí, que no la llengua de fora. La llengua de fora hem de tenir com nosaltres tenim francès i anglès com oficial. Si nosaltres arribem a disfrutar amb la llengua d'aquí, per mi estic molt content. Ara mateix he començat ja a treballar amb el meu company d'emigrant i a veure si puc convencer-los a parlar la llengua d'aquí. I que també ho facin, no? Que sí, m'agrada molt. Es converteixen en aprenents, no? Sí. I algun jo faci facilitar, a veure que si no sap a on apuntar-se per estudiar o què problema té per parlar. Si té problema, ha d'anar a la biblioteca o jo mateix, tu me dona teu número de telèfon, jo et busco un llibre molt senzill i parlarà millor. Si no, a mi... Està superimplicat, sí. Realment. Molt implicat, m'agrada molt. Que quan acabi s'haurà de convertir en comptes d'aprenent en ensenyar. El que jo vull que nosaltres que siguem menys emigrants, més ciutadans. Que una vegada que saben i respecten el base d'aquí, per exemple, parlar la llengua, i després el restant, poc a poc, tindrem tot. Ja no serem emigrants, serem ciutadans d'aquí. El que jo desejo, com tinc 39 anys, ja sempre desejo el bo per a tothom. Sí. Això és molt important, l'incloure, el sumar. Sí, incloure, el sumar. El futur, en aquest cas, també, poc a poc, no solament el laboral per a aquestes persones, sinó també el del consorci, que continuarà, no? I si em permets, tenim molta gent al voluntariat que han set primer aprenents i que en aquest moment, com diu el Samba, que ell ja fa aquesta dinamització i ja va dient als seus col·legues que el que han de fer, doncs que acaben sent voluntaris. I nosaltres hi creiem en això, perquè em sembla que alguna vegada n'havíem parlat amb tu, potser també. Aquest programa té un reconeixement de la Unió Europea com una de les millors 10 pràctiques per aprenentatge de llengua, perquè el programa el que fa és facilitar la llengua, com deia ell, el Javier li facilita la llengua, i on ho fa?
doncs fent un cafè, anant a donar un tomb, anant a la biblioteca, acompanyant a la biblioteca, és a dir, en situacions quotidianes de realitat, que a l'aula, ell està aprenent la llengua formalment a l'aula, però tot és molt formal, ja fem simulacions a l'aula, però i anem a comprar a l'aula, però clar, és millor que hi vagi amb el xat. Sí, ah, que en situacions en... En aquest moment, suposo que esteu bé sortits tant de voluntaris com d'aprenents, no? Però sempre hi ha una porta oberta per a totes aquelles persones que vulguin participar. Sí, tant. Llavors, que vagin directament al Consorci, Eva? Sí, bé, de fet també poden entrar al web, que és www.b-xl.cat, on allí també trobaran el formulari, el poden omplir, nosaltres ja el rebem i ens posem en contacte i tant aviat com tenim algun aprenent, doncs fem parelles. I perfecte, i a partir d'aquí doncs a rodar i parelles que suposo que no totes deuen quallar la primera, en aquest cas aquí hem format el Javi i el Samba, però hi ha algunes que potser, escolta, canvia-m'ho, llavors si un... Sí. Això és com la vida clar, mitjana, eh? Vull dir. Sí, exacte. L'Eva això ho explicarà millor, elles fan un seguiment, tant l'Eva com la Judit fan un seguiment, truquen als voluntaris i als aprenents i els diuen hi ha algun problema, veus, trobeu, necessiteu res, i si en algun, i algunes vegades passa, doncs pels motius que siguin, de vegades doncs o no qualles o no funciona, doncs canviem, no? Però el que ens trobem més és que hi ha parelles com aquesta, això és el que ens trobem més. Perquè hi ha una cosa que passa, que el Samba ho ha insinuat, i això ens passa molt, també ens passa a les classes, si jo conec el Xavi i m'hi trobo bé, quin voluntari vull quan acabo les 10 hores? El Xavi. Ah, i el Samba ho deia, el Xavi que és molt bona persona, el Xavi que venia en feina. Ens passa també amb el profe, eh? Quan una persona comença amb un professor no el vol canviar. Clar. Diu, no, però jo vull anar amb aquell, no? Va bé també canviar, no? Però el Xavi també li presentarà altres amics i podrà parlar. Es converteix en tacadoli, vull dir, aquí es tracta d'ensemblar i anar coneixent gent jove i gent que té ganes d'aprendre i donar a conèixer també la llengua. Gràcies als quatre per haver vingut avui, per donar-nos aquest exemple de voluntariat, d'aprenent, i a Beca, que ell una mica més i a partir d'ara també farà... Sí, gràcies de veritat i enhorabona. I durant el mes de desembre, aquest Nadal, 10 cites, ho podrem veure aquí a... I veurem un dels capítols del 10 cites, doncs és d'una parella de Lleida, la Mercè i la Rodica, que em sembla que el 10 cites es va rodar fa 2 anys, no? Potser un any i mig, 2 anys. Doncs que ara mateix elles es continuen trobant, són amigues, les filles són amigues i fan cursos juntes i en fi. Bueno, és trencar una migueteta aquell vidre que moltes vegades fa la barrera i quan es converteix en amistat doncs la cosa ja flueix sola en aquest cas. Gràcies, de veritat. Nosaltres abans d'anar a publicitat et donarem el nom dels guanyadors per anar al cinema, per anar a veure a la pel·lícula Dos canguros muy maduros als cinemes Lauren, els noms dels guanyadors: Milagro Ruiz de Lleida, Concepció Gómez també de Lleida, Domingo Terés, Núria Martínez i Francisco Urbiola de Lleida, Pilar Ribes, Gilabert de Lleida, Montse Saura de Torreferrera, Joaquim Camps del Col·legi, Joan Figueres de La Tallada i Josefa Guzmán de Lleida. Aquests són els guanyadors per anar a veure aquesta pel·lícula al cinema Lauren i nosaltres fem una pausa per la publicitat i parlarem amb la regidora de Cultura de l'Ajuntament.